serà una peatonalització per Charles Xavi. Molt bon dia, és a dir, només en horari comercial. Per tant, de 9 del matí a 8 del capvespre, de dilluns a divendres i de 9 del matí a 2 del migdia dels dissabtes, no es podrà entrar en cotxe al carrer Velázquez. En canvi, fora d'aquestes hores, és a dir, els vespres, els dissabtes, hora baixes i també els diumenges, sí que s'hi podrà circular en total normalitat, però bé, a l'hora d'estacionar només ho podran fer aquells veïnats que tinguin la targeta de zona d'aparcament restringida. Aquesta peatonalització ha començat avui, a les 11:30 del matí, quan el batlle de Palma José Ila ha fet pujar aquest piló metàl·lic que regularà el trànsit i que seran els operaris, els tècnics d'Andorra, els encarregats de fer davallar arribat el moment. Es tracta d'una reordenació aquesta que dona resposta a una demanda de feia molt de temps de comerciants i també veïnats d'aquest carrer que demanaven que el carrer Velázquez fos peatonal, per tant, d'intentar reactivar l'activitat econòmica d'aquest carrer. De moment, estarà vigent un any. Passat aquest temps, expliquen, s'estudiarà i es veurà després si es modifica o bé continua tal qual està ara. I des de l'Ajuntament, en resposta a una demanda que ens varen fer des de la patronal del comerç, hem negociat amb els veïns i s'ha arribat a un acord perquè sigui peatonal en horari comercial i la resta del temps es podrà aparcar per part dels veïns. Crec que és un bon acord i és una bona direcció que hem de seguir per apostar pel petit comerç a Palma, per donar vida a la ciutat, per allargar la temporada turística. Que era una reivindicació antiga de peatonitzar aquest carrer perquè era un carrer que no conduïa cap puesto la circulació en cotxes. Entonces, creiem que peatonitzar favoreix en els veïnats i favoreix en els comerciants. I sobretot, part de l'equip de govern. El que sí ha ajudat ja a reactivar les compres ha estat el fred. La davallada de les temperatures, ens diuen els comerciants, ha fet que per fi la roba d'hivern pugui sortir ja al carrer. És una alegria, però breu, han de dir, ja que també es lamenten que són molts els que aquesta setmana deixen guardada la cartera dins la butxaca esperant que arribi divendres. Aquest dia torna a Palma el Black Friday amb descomptes de fins al 50%. Serà aquí, asseguren els comerciants, i esperen quan arranqui de bon de veres la campanya d'hivern. Ha costat, però a la fi la roba d'hivern surt al carrer. Podries anar bé d'estiu, com aquell qui diu. És ara que ha vingut el fred de cop. Ahora que ha bajado mucho la temperatura, todavía no nos hemos desempolvado todavía lo de invierno. Una pols que no només s'ha acumulat a l'armari, sinó també a les botigues que no han pogut treure el gènere fins ara. I ara ha arribat el fred, això per ell, i la veritat és que aquests dos dies de fred sí que s'ha començat a veure un poc més de moviment. Se ha notado con la bajada de temperatura de ese fin de semana, un poco el aumento en las ventas de lo que es pañuelo. L'arribada del fred ha activat aquests dies les vendes de peces calentes. Perquè jerseis, bufandes, mocadors i algo que li abrigui bastant. Però l'arrencada per alguns comerciants està fluixa, diuen, perquè ara la gent es reserva per al Black Friday, que és divendres que ve. Espero un poquet encara. Encara aprofilo que tenc de l'any passat encara. Estan esperant el famoso Black Friday. Bueno, esta calle tendrá, además de los descuentos, tendremos animación, música en vivo, va a estar bien. Aquesta iniciativa d'arrels anglosaxones pren força any rere any i enguany torna a coincidir a Palma amb l'encesa dels llums de Nadal. Hi haurà descomptes de fins al 50% i alguns comerços les allargaran durant tot el cap de setmana. Treurem peces en jerseis i marques bastant conegudes a un 30%. Després d'anys d'èxits, el Black Friday s'ha convertit ja en el surs de la campanya nadalenca.